Per mi, una de les millors sensacions del món és revelar la càmera analògica. És com recuperar moments que ja no recordava. Així que, en certa manera, és com recuperar memòries perdudes. Però què és la memòria? Com es forma? D'on surt? I on es guarda? Anem a pams. Les preguntes sobre el tema no són noves, ja que al llarg de la història multitud de persones han investigat què és la memòria i on es guarden els records. Aristòtil creia, per exemple, que el nostre cos el dominava el cor i que aquest escalfava la sang. D'acord amb la seva teoria, la sang després es dirigia al cervell, que actuava com a refrigerador. És a dir, que creia que els records no estaven dins del cap. El filòsof Claudio Galeno, per altra banda, parlava d'esperits que s'encarregaven de les diferents funcions del cos. Totes aquestes teories són molt interessants i, tot i que ara sabem que no són certes, han influït en el coneixement actual. L'òrgan que dirigeix el nostre cos és el cervell. El cervell ens permet pensar, parlar, recordar, estimar i moltes accions més. I a més, ens permet fer-ho sense ni tan sols haver-li de demanar. No li hem de dir, vull pensar, ni ara em disposo a tenir un malson. T'imagines la feina que ens donaria? El cervell té uns 100.000 milions de neurones, la unitat fonamental del sistema nerviós, i cada una d'elles té multitud de ramificacions que li permetran connectar-se amb altres. Aquestes unions són el que es coneix com a sinapsis i són la via de comunicació entre neurones diferents. Quan aprenem alguna cosa, formem sinapsis entre les neurones del cervell. De fet, cada una de les 100.000 milions de neurones pot arribar a tenir fins a 10.000 sinapsis. Aquestes connexions es fan més fortes o més febles segons la freqüència d'activació, és a dir, en funció de si estem molt o poc exposades a un esdeveniment. Si estem més exposades, les connexions s'enforteixen i de la mateixa manera, com menys exposició, més feble és la connexió i fins i tot podria arribar a desaparèixer. Canviar la força de les sinapsis existents, afegir-ne o eliminar-ne, és fonamental per la formació de la memòria. D'acord, però què és la memòria? La memòria és el procés durant el qual la ment interpreta, emmagatzema i recupera informació. Quan obtenim informació del món que ens envolta, aquesta es manté al cervell i la podem recuperar en el futur. Recordar és reactivar un grup específic de neurones. La memòria no està a un punt concret del cervell, sinó que es basa en un grup de sistemes que ens permeten adquirir, mantenir i recuperar la informació que ens arriba de l'entorn. La creació d'un record té 3 fases. La primera és el registre. La informació arriba al nostre cos a través dels canals sensorials. Com més detallada sigui la informació, més ric i accessible serà el record. La segona fase és l'emmagatzematge, que consisteix en el manteniment a llarg termini de la informació per poder-hi accedir quan calgui. Les dades noves es connecten amb memòries ja existents fins que es consolida la informació i es produeixen records perdurables en el temps. Hi ha una tercera fase, que és l'evocació de la informació, que bàsicament consisteix en recuperar la informació que en algun moment s'havia guardat al nostre cervell. Els records es poden evocar de moltes maneres, però crec que estarem d'acord en què, de vegades, un estímul determinat com una olor o una música ens pot despertar records concrets. I aquest és el cas de les famoses magdalenes de Proust. A finals del segle XIX, l'escriptor i crític francès Marcel Proust estava de chill quan li va arribar l'olor de magdalenes sucades al te. I això li va despertar un record d'infantesa en què no havia pensat durant anys. Ho va batejar com a fenomen de Proust, un concepte que fa referència al fet que una olor determinada evoqui un record tan específic. A mi em passa a vegades que vaig pel carrer i de cop em ve l'olor d'una persona que no vull recordar. Què
queda clar que l'olor és molt poderosa. Podem distingir dos tipus de memòria segons la intenció que hem posat en recordar-la: la memòria incidental i la memòria intencional. Si una cosa ens atreu, segurament ho recordarem encara que no fos la nostra intenció. Això és la memòria incidental. Ara bé, no ens podem fiar de la voluntat divina per recordar, sinó que si volem guardar alguna cosa a la memòria hi haurem de posar atenció de manera deliberada. La memòria intencional, doncs, recorda informació treballada. Jo diria que les fotos analògiques em desperten una memòria incidental i, d'alguna manera, em sento com si hagués capturat un instant en el temps.